Val? Aquí, sign up with Google. Val? Llavors aquí, si tens la sessió oberta, mira. Vale. Ara. Vale, aquí, welcome, vale, sign me up, ok. For my job, for my hobbies, ja està. Eh? O other, no n'han de fer res. Vale? Ah. Sí. Sí, ets un estudiant, val, i vols utilitzar el Vectis aquest. Eh? Està en anglès, però per començar, Start Designing. Val? Fem un clic aquí. No ens hem ni de donar d'alta ni res. I això és l'editor. Aquí ens ha posat aquest lleó, suposo que vosaltres us ha posat alguna altra imatge. Igual, val. Llavors, això és una demostra. Val? Quan jo m'acosto, a veure si tinc aquí la lupa. Sí, sí, sí. Ja es veu, que no és una foto, és com una imatge vectorial, és diferent. Eh? Vale? Jo quan faig gran una imatge vectorial no es veu pixelat. Val? Sempre, com que treballen amb vectors, és molt diferent que una imatge de fotografia. Val? El primer que farem serà aquí a File, val? Li diem Clear, que vol dir netejar. Ens deixarem com la taula neta per fer nosaltres el nostre cartell. Val? Clear. Val? I ens queda, és com una taula això, ens queda neta. Llavors, el que podem fer és imitar un cartell de festa major d'algun poble, per exemple. Val? Llavors, obro una altra pestanya nova i li poso aquí cartell, festa major, major, i aquí ja em surt Balaguer, Sant Celoni, Girona, el que vulguem. Val? Que vulguem. Llavors, normalment, aquestes són molt complicades, però a veure, buscarem imatges. Cartell festa major, així sense nom, a veure què troba. Vale, i mira, un que estaria bé per imitar seria aquest. Aquest és fàcil d'imitar. Aquests ja són més complicats. Vale, farem un clic aquí. Vale. L'Ajuntament de l'Ella, aquest és fàcil d'imitar. Vale. I tenim en una pestanya el cartell que volem imitar, i a l'altra pestanya tenim el programa d'edició. Llavors farem el que bonament puguem, perquè tampoc és cap virgueria, eh? Però intentarem imitar-ho. Aquesta eina d'aquí serveix per posar text. Espera, Manol, mira aquí. Aquesta serveix per posar text. Val? Faig un clic aquí i ja puc escriure. Val? Aquí posa festa dalt i major baix. Doncs faig el mateix. Eh? Festa, val? Llavors, aquí, quan li clico aquí, s'estira i es fa gran. Selecciono i aquí tinc totes les eines per canviar de tipus de lletra, buscar una que s'assembli més. Val? Aquí el color de la lletra, que ja és negre, que en aquest cas és negre, ja ho tenim bé. Val? Aquí la transparència, aquí si les lletres estan més juntes o estan més separades. Val? Cada eina té les seves subeines. Això d'aquí serveix per canviar el color de fons, per la mida del cartell i pel color de fons. Això, aquests puntets grisos i blancs, vol dir que el fons és transparent. Si jo clico aquí, li puc canviar el color i posar-li el que vulgui. D'acord? Si m'equivoco, undo, que vol dir desfer, val? I torno al normal, d'acord? El que ja tenia al començament. Aquesta eina d'aquí és per dibuixar a mà alçada, vale? Fer formes qualsevols, fer un triangle, un quadrat, el que sigui. Aquí també li donem el color, la transparència, i aquí serveix per posar formes. I, per exemple, si jo busco alguna cosa de pintura, ho he de buscar en anglès, això sí, eh? Paint, val? De pintura, i em surten formes i il·lustracions. Doncs més o menys, com que surt un pinzell, doncs el posaria per aquí. D'acord? Surt això, però no s'assembla gaire, però bueno, més o menys. Intentar copiar el màxim que puguem el cartell aquest. D'acord? Quan acabem, el descarregarem per aquí, però llavors al final.
val? Undo és per desfer, redo és per tornar a fer. Està en anglès, però no passa res. Llavors, aquí, les formes, il·lustracions, val? O aquí també puc posar una taca de pintura per aquí, d'acord? Més o menys el que trobem en el cartell, un cartell simple, d'acord? És per girar. No, has d'arrossegar, clic i arrossegar. Per aquí les fas petites o grans, vale? I per aquí les gires. Aquí també tens, a part de... Això són formes i això són il·lustracions, eh? O sigui, aquí busques què vols trobar, doncs una lluna o el que sigui, ho poses en anglès i et busca il·lustracions vectorials. No, mira, obres una finestra nova i poses el Google Traductor aquí. Vale? Tu li escrius en català o en espanyol, el que sigui, i vols en anglès. Val? Flor. Val? Flower. Llavors, copies, no has ni d'escriure, copies, te'n vas aquí, enganxes, val? I et busca flors, en formes o en il·lustracions. Són senzilletes, però ja estan bé, eh? Per fer el cartellet aquest ja està bé. Tu fas un clic, si no fas clic a la imatge, al quadrat o el que tinguis, no et surt aquesta opció. Llavors te'n vas aquí al cursor i aquí tries el color que el vols omplir. Aquí hi hauria la part d'emplenament i aquí les troques el contorn. Vale? Tu li podries fer un contorn de blau i una mica més gran, per exemple. Vale? Vas canviant coses per aquí. És aquesta pestanya d'aquí. Veus que ara ho tens transparent com això d'aquí? Si li canvies aquí, li canvies el color. D'acord? Si també ho pots posar com un degradat, d'acord? Així o així, com vulguis. Val? I amb aquí mous l'angle de... Aquí pots moure... O sigui, veus que queda com degradat, que vagis més fosc a dalt? Això ho pots moure tu. Pots determinar on vols la graduació, la gradació, d'acord? El que passa és que se't mou una mica això, o sigui, millor... Ara se t'ha mogut. Oi que se t'ha mogut això? Sí. Vale, espera, després m'endú. Tu mateix, jo t'ho desfaig i tu fas el que vulguis, vale? Endú, estava així, eh? Vale, doncs mira, anem al cartell que volem copiar. Ja en aquí el cercador de Windows escrivim recortes. I ens surt aquesta eina, que és una eina que l'agafo per aquí dalt i la puc anar movent. Fa captures de pantalla de la zona que tu vols. Val? Quan li dic nuevo, se'm desactiva tot i m'apareix aquesta creu que és, faig un clic, arrossego i selecciono la part que jo vull. O sigui, només m'ha fet com una foto d'aquesta zona que li he dit. Llavors li dic archivo, guardar como, ho guardo a l'escriptori, que és el que ja tenia, i desa. Llavors, quan me vaig al GXC, li dic file i import. Import vol dir que agafo una foto d'un altre lloc. Me'n vaig a l'escriptori, que ja la tenia guardada, i li dic obre. I ja està, ja m'apareix. Ui, he d'agafar la imatge. Aquí, amb el punter agafo la imatge i la mà com vulgui. Llavors, com que aquesta imatge és blanca i el fons el tinc transparent, canvio el color de fons, amb aquest punter, val? Amb aquesta eina, es diu contagotes això, no punter, contagotes. Faig un clic a sobre el color que jo vull que es converteixi al fons, val? I ara ja ni es veu, d'acord? Aquí, download vol dir descarrega, sí, vale? Ah, PNG és un format d'imatge. SVG són vectors i només els pots veure en programes de vectors. En canvi, el format PNG o JPG
Els pots veure amb qualsevol programa o fins i tot en pantalla amb el Windows. Vale. Sí, PNG és millor perquè permet transparència. O sigui, quan tu, si ara tinguessis una cosa per aquí transparent o al fons fos transparent, aniria millor el PNG. Vale? El JPG no deixa transparència. Per tant, jo normalment sempre treballo en PNG, que és qualitat, pes i transparència, el millor que hi ha. Vale? Faig un clic aquí, li hem de dir que acceptes les condicions i download, que vol dir descarrega. Vale? Tu descarrega, no sé on, on t'ho descarregat. Està treballant, diu que està treballant. O sigui, no, ara quan li dius download de vegades tarda una mica, depèn de la quantitat de coses que li has posat o si la connexió a internet és bona o no, no és tan bona, vale? Però en principi ja li hem dit. Igual. Va, de moment no, de moment no fa cas. No. Bueno, esperem una mica i